Més de 3.700 alumnes de primària i secundària han començat el curs escolar. D'aquests, 2.179 ho han fet en centres d'educació infantil i primària i 1.524 a l'ESO. Aquest curs, 229 alumnes s'incorporen a educació infantil, a P3, en els 10 grups que tenen les escoles de Banyoles i 372 a primer d'ESO, en els 13 grups dels instituts de la ciutat. El curs ha arrencat amb normalitat després que l'Ajuntament hagi invertit més de 58.000 euros en millores a les escoles durant aquest estiu. La inversió més gran ha estat els 12.705 euros de l'Escola Camins, que han servit per la instal·lació d'un nou mòdul per ampliar el centre. L'Ajuntament ha finançat els fonaments i la Generalitat ha gestionat la seva instal·lació. Durant els propers dies es farà l'adequació de l'espai. Una altra inversió important ha estat a l'escola Baldiri Reixac, on s'han invertit 12.139 euros en canviar les finestres de diferents aules, millorar l'aula polivalent i pintar la tanca perimetral. A l'escola de la Draga s'han invertit 7.780 euros en arranjar els patis d'educació infantil i primària i en solucionar un problema de zones d'ombra al pati, que s'ha arreglat amb la plantació d'un arbre. Vam veure que el pati és un xic petit, llavors ens sortia una estructura que no ens acabava d'agradar i vam decidir comprar un arbre ja bo i fet, un xic gros. Per tant, hem plantat un castanyer a l'arbre al pati. El consistori també ha invertit gairebé 6.000 euros en instal·lar parallamps a totes les escoles i poc més de 4.000 euros en l'arranjament del passeig d'entrada de l'escola de Can Puig. A l'escola Pla de l'Ametller s'han fet arranjaments per valor d'uns 5.000 euros que han consistit en la millora del lavabo exterior i algunes correccions a nivell estructurals. De fet, el consistori ha demanat ajuda al Departament d'Ensenyament per fer algunes millores més profundes en aquest sentit. Que són correccions a nivell estructural, llavors en el departament portem diversos temps demanant-li les ajudes RAM, de reforma, ampliació i modificació de centres, perquè sí, és cert que tenim una escola on els nanos no corren perill, però sí que calen fer unes inversions considerables en quant a la infraestructura que correspon al departament, per tant, això ho hem demanat. Les millores al Pla de l'Ametller continuaran en els propers dies quan es canviarà el paviment vinílic de l'aula de psicomotricitat, una inversió que suposarà uns 5.600 euros.